Ens trobem a la Vall de Cardós, concretament al municipi de Lladorre, al Pallars Sobirà. L'excursió que proposem avui és fer un tram de la ruta dels ponts medievals de la Vall de Cardós. La ruta la iniciem al municipi de Lladorre, on ens dirigim primer direcció nord, cap al pont de Borito, pont romànic del segle XIII de gran bellesa, situat en un entorn natural d'alta muntanya i que formava part de l'antic camí que duia fins a Tavascan. Des d'aquest punt iniciem el descens del riu per la banda esquerra, direcció sud, passant per grans ombres que agraïm, fins a arribar a Lladorre. Un cop aquí, creuem el poble, tot seguint el camí que voreja el riu. Des d'aquest punt, seguirem el recorregut, que en tot moment és molt planer i sense cap dificultat, i ens durà fins a l'ermita romànica de Santa Eulàlia, datada del segle XII, molt a prop de la masia Serra i del seu càmping Serra. Un cop passem al càmping, retrobarem el riu, seguint el camí, ara més obert. Al final d'aquest tram, d'uns 2 quilòmetres en total, trobarem la capella de la Mare de Déu i el pont medieval de Lladrós, d'època romànica. Si volem fer tot el recorregut dels ponts medievals, podem seguir baixant fins a Ribera de Cardós. Nosaltres preferim aturar-nos i fer un bany per poder refrescar-nos i treure'ns la calor tan intensa. L'entorn és espectacular. Les aigües fredes i netes de la Noguera del Cardós conviden els més valents a saltar de les roques. La calor intensa desapareix tot just en posar un peu a l'aigua, però sembla que per alguns el riu els ha atrapat i no existeix ni fred ni calor i segueixen gaudint d'aquest entorn immillorable. Des de la Vall de Cardós ens acomiadem. Teniu tota la informació del tracte a la descripció. Fins a la propera sortida!